Ademais, Molt bé, el 2-0, qui farà els gols? Messi, Pedro. I els 10 no sé si pregunten tots. Quants en farà el Messi? Quants? Els 10 el Messi, vinga, festa! Sí, senyor! Vinga, Barça! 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 Adéu, Martorell, gràcies! Quan puja en Gerard, que està ensenyant el seu nom. Carfile! Vinga, vinga! Gerard, el tenim aquí. Hola, Gerard! On és, Gerard? De Sant Feliu ha vingut el Gerard! I Gerard de Sant Feliu! Quan quedarem? Mira, veus, aquesta parella que van agafats de la mà volen saber quin resultat hi haurà avui. Quan quedarem avui? Quants gols farà el Barça i quants l'Espanyol? L'Espanyol 0, només sabem que... I el Barça en farà algun? Quants? 10! Avui s'està dient massa, això del 10-0, eh?